Hola, som en Francesc Joan Blanquer Cabré, alumne de l'IES Mossèn Alcover, de primer de l'ESO, del grup AU. Les 5 dones que veig aquí no van renunciar a la seva posició investigadora en una època en què la presència femenina no era habitual a la ciència. Gràcies a aquestes 5 dones, la ciència és per als dos gèneres. Anima't a ser com ell! Hola, jo sóc na Salma i avui te venc a mostrar un parell de científics famosos. Ella és Nada Byron, coneguda per ser la primera programadora de la història. Ella és la Rosalind Franklin, coneguda per descobrir l'estructura de l'ADN. Ella és la Valentina Tereshkova, la primera dona en anar a l'espai. Ella és la Jocelyn Bell, la primera en dissenyar la radiosenyal. Hola, soc la Laia, de primer d'ESO a l'IES Mossèn Alcover, i vull explicar quin tant percentatge de dones són científiques. En el camp científic, menys d'un 30% són dones i més d'un 70% són homes. És a dir que hi ha bastanta desigualtat entre homes i dones. Fent això, només volem conscienciar la gent que tant homes com dones tenim la mateixa capacitat de feina.